Vale, aquest any la gincama és una mica diferent. És una gincama mental. Les xutxes, si les voleu agafar, estan aquí dintre. Vale, per dir. Que és la Sí. recompensa. Però si us hi fixeu, hi ha 5 candaus. El tema seria com un escape room. Cada candau té associat un enigma i cada enigma, diguem que representa amb un d'aquests dibuixos. Hi haurà sempre 3 xifres, amb aquestes 3 xifres posareu un candau i cada vegada estareu més a prop del premi final, que són les xutxes. Heu d'anar aquí i ja espavilar-vos, bàsicament. Sabeu que hi ha aquestes 5 proves i cada prova representa un logo i us espavileu. Ala. Tu, vaya esquelet més cani, tio. Tres nassos. Però full cani, full canijo, mira. El tio. 4 nassos. Joder. Tócate los pies. Números romanos. Venga, yo no sé. Jo no. Jo també en sé. 1, 2, 3, No 4. fotis. Molt bé. Mira, aquí sota la taula en tens una altra. Jo ho he mirat abans. Vale. A veure, però calent no fred. És una gincama d'intel·ligència. Doncs on està la intel·ligència? Els llibres. Busqueu els llibres. Els llibres? S'han de portar cuidado, Ho tenim per retro. Va, llegir-ho tot. Comenceu a llegir. Mira, Teniu aquí. llanterna. Va a treure si pots. A veure, ja no ho tenia jo. Un infinit. No sé, tenia jo algo. Un infinit i una mà. Amb l'espiral... No, però això és el número de creus que hi ha, ¿vale? Sí, a veure. 3, 4, 2, en la mano. 3, 4, 2. Ara. Ah, amigo. Hi havia un altre número. Vas bé, Jan? Sí, de moment crec que sí. Vas tirat? Boca seca. Fruits. Tall. Bocaca. Es que era un blog ahí y me ha salido eso, tío. Claro, vale. Vale, a ver. Qué buen equipo. ¿Has fet algo? Han trobat aquí. Enfoca. Vale, esto. Vale, entonces es 100, Vale. 550. 550, 1 I la X. boca seca, què fas? Què fas? Vale, a ver. Però 400, per veure has de tenir 7. 7. No. Ah, el número 7. Deixa liar-la. Aquesta pista Home, no, 450 de la vida, no? Fruit sec. No, m'és igual, és. Jan. El palo. Resta el de atrás. Va, que s'acaba el temps, Us té unes ratlles que indica els costats. I com ho saps? Ara, amigo. Vale. 7, 9. El que no tens és el del mig perquè no saps el nom del metall. Però a veure, si tens el primer i l'últim, només has d'anar canviant el Ja, del mig. però no puc. Se mou Com tots. faci jo? Vale, a veure. Penseu un nom de metall. Ara. Quin és 5? 5. Ara. Un metall que es diu 5. Algú sap de romans negres de Garo? Pues ho he dit jo, La C és 100. 100. Vale, D és 500. sí. O Has d'anar sigui, sumant. O restant. Sí, depèn. Depèn d'on estigui la lletra. oh, merda. Una merda. Com És era? fàcil, mira que és fàcil, el número. Sí. Com era, tio? Però tu, Gemma, traïdora, segur que és 459? Home, per favor. Macho, pues jo veig molt clar. És La última es fàcil. 9. Sí, l'última és 9. Lo último es 9. Ya está. Pues va, apunta. Per lo que dic jo. Clar, l'últim és un 9. Pues 459. Coño, per lo que dic jo. Ah, Fa mitja hora que he pogut obrir
todo, pero pensaba que estabas aquí en todo el desertor, tío. Busca salient de monedes i posa 5, però no hi ha cap moneda que tingui el número 10 a sota. Hi ha dos de 5. Sí, però aquestes són... Tu, Marc, me cago en ta vida, com t'avorreixes, cabron. Sí. Un quadro de mierda. És que si no, no acabarem. Una orella. Vale, de l'orella. Ara. Aquí igual. Però el segon 16 no te donarà el número. Me'l tindràs... Te donarà un so. Sí, i el so... Doncs serà suco. Violeta dels nassos. Ja la tinc. Aquí penseu que heu de rellenar... Sí, Algo, Home, hòstia, xaval. 3 segons. Punta 3 a Punta 3. la primera. Apunta. Són els segons, això són els números de les pistes. De les cançons, o sigui, hi ha 50 cançons aquí. Hi ha 50 cançons, al qual et marca això que has d'escoltar la 16, la 33 i la 45, si no m'equivoco. Va, més pistes, o sigui, això són el número de cançons. I en allà he de posar el títol de la cançó. Faig un mapa. Vale. Pero ¿quin títol té aquesta cançó, tío? ¿Y has contado bien? Como lo has hecho tú. Pues si aquesta cançó allà no encaixa el títol és que alguna cosa fa malament, dic jo. Ah. I bolis? He vist algo? Espera't. Hi havia dibuixat una orella. No, ha fet algo així. És al revés, jo diria. Bueno, pues... És la 20, la 33 i la 41. Bueno, bé, ens tornem a trobar el mateix. Si posem aquí el número d'aquestes pistes, què has de treure? El nom! Posant-lo! El nom, però el nom són lletres, no són números. 100 monedes. Tu de lletres no pots treure números, a no ser que facis una equació matemàtica. Depèn. Potser una cançó que es diu 12 besos, una cançó que es diu 40 quilòmetres, Algo així, sí. una cançó que es diu... De mierdas en el culo. Molt bona aquesta. Aquesta no. Us vaig ajudar una mica bastant. Ese ya está bien. A veure, enfoqueu aquí un moment. Espera, jo també enfoco jo. No, más 5. Aquí hi ha uns quadrets. Intenta Compteu. cobra. Ha de ser una cosa que ha de cabre amb aquests quadrets. Ara, Aquí, ales, tu veus que aquí hi ha ales i No, què piga? no. Doncs no és ales, joder, serà una altra cosa. La cançó se'n diu Ales. Per què? La cançó se'n diu Ales. de què és? De Soy Luna. A veure, prova. prova si t'hi cap. A veure, tot junt no. Ah, no? Sí, Va, Bueno, doncs anem bé, per anem bé, començar això és anem una S. una S, vale. Se me joda. De monedas. Sí, de monedas. Joder. ¿Y el otro cuál era? Se me ha olvidado. A mí también. 6 de monedas, 3 de copas. Espero no habérmelo pasado, porque voy a tener que volver a contar. Patito feo. Mínim, m'ho digui, jo no mirava això de petit. Sincero? No! 2 por 3, 6. Ah, no vam. Sorrien tots dos alhora. Ah, sí! Ayuda, puto negro. Què? Ha sigut xulo? Bueno, una mica toca pelotas, Bueno, però aquí està, que cada vegada heu de pensar una mica més. Els he costat molt agafar llibres, A veure, Paula, què tal? Posar la mà dintre de... Sí? Glòria? Marc? Sí. Tot bé? Sí. Hola.